començament va significar por, incertesa, no saber al que estàvem exposats, la por de poder transmetre-ho a les famílies a casa. Per mi la Covid és la C, que representa el coratge, la O com a oportunitats, la B com a vivències, la I, l'impacte que va tenir, i la D, de decisions. Un repte. Ens hem adaptat contínuament a canvis, als quals infermeria crec que ha sabut estar al nivell que pertocava. La paraula Covid per mi significa un malson, significa un repte a nivell professional, per tots els professionals de la salut, en concret per nosaltres, per les infermeres, un repte que fins ara no ens havíem enfrontat mai. Amb el Covid vam tenir que canviar tota aquesta manera de treballar perquè en un principi nosaltres teníem més o menys unes 6.000 consultes diàries i amb el Covid això es va convertir en 60.000 ben bé diàries. A partir de llavors vam tenir que multiplicar els recursos. La primera onada va ser destructiu per tot l'equip sanitari. Ens vam veure exposats a una situació que mai havíem viscut, en la qual no estàvem preparats, ni mentalment ni amb els recursos que ens vam trobar. Ens hem hagut de reinventar. Al principi vam patir molt perquè hi havia escassesa de material, faltava personal i ens faltaven mans per donar sortida a les demandes de la població. Quan veníem a treballar sentíem que ens posàvem en risc i vam haver de gestionar les nostres pors i les pors també de la població. En un principi exactament el que he dit era incertesa, era dubte, el no saber si el que feies seria el correcte per a poder dir que arribaves a casa bé. No acabem de creure que d'alguna manera això fos real i tingués aquest impacte tan devastador que ha tingut. Els nostres pacients són persones que normalment estan en un coma induït, que necessiten que supleixin totes les seves necessitats. Som els ulls i les mans que identifiquen totes aquelles variables que puguin identificar el deteriorament d'aquell pacient i poder actuar de manera precoç per poder fer-hi front. Bàsicament el que ens vam centrar és molt en la contenció emocional de la població. Jo també em vaig contagiar a aquella època i veure com els teus companys es contagiaven realment donava inseguretat, por. Estant confinada a casa, de cop vaig perdre el gust. I perdo el gust i penso, això no va bé. Salut estem acostumats a veure morir persones, però també estem acostumats d'alguna manera a acompanyar-les durant aquest procés, juntament amb les seves famílies. I això durant la pandèmia ha sigut algo impossible. La manca de material la vam viure a nivell estatal tots els hospitals i com a anècdota vam arribar fins i tot a utilitzar, reutilitzant bates, esterilitzant-les, fins i tot a vegades quan ens quedàvem sense, fins i tot arribar a utilitzar bosses d'escombraria a falta de. Teníem el sentiment d'impotència de no poder parar aquesta cadena de contagis i les conseqüències que tenia. Un dels moments que recordem de més impacte va ser quan el Covid va entrar dins les residències. Hem fet un equip, ens hem donat ànims, el nostre afecte. I que tots jugàvem a intentar guanyar a la mateixa batalla. Llavors aquest sentiment d'unitat jo crec que ha fet que això sigui suportable. El moment més gratificant ha sigut veure tots aquells pacients, sobretot els que han estat molt més temps amb nosaltres, com podien sortir i tornar amb les seves famílies el dia que marxaven de la unitat de cures intensives. Hem liderat les vacunacions, hem liderat també els cribatges poblacionals. I l'únic que volem és ajudar i cuidar-los.